Campus Turisme. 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 Jo crec que serà més imaginatiu i més respectuós. Basat en les noves tecnologies. Imprevisible i fascinant. Turisme social. Serà diferent i buscant el màxim de satisfaccions de la gent. Ha de ser responsable i sostenible. Innovador i exigent. Sí? Exigent també i modern. Pues será muy emocional, será inmediato y será plenamente experiencial. Jo crec que el turisme del futur serà una cosa molt oberta, no només hi haurà un tipus de turisme, sinó que ens haurem d'especialitzar en diferents tipus de turisme. Yo veo el turismo del futuro como una mezcla del tradicional con el tecnológico. En principi tot, perquè realment m'ha sorprès moltíssim tot el que han explicat, perquè encara tenim molta visió de lo que és el turisme d'alguna manera potser més típic, el típic tòpic turisme, el turisme de platja, de sol i de més, i a partir d'aquí és com, no?, allò que et punxen i no treus sang, perquè realment és tot, bueno, partint del tema virtual, pot ser això i molt més, no? És el fet de dir aquest uau, no? Uau, tot això és turisme. Bueno, més que tot, suposo que el tema, no? I a més, precisament, bueno, jo estic a l'Oficina de Turisme de Girona i estem portant un projecte sobre com dinamitzar els museus aquí a Girona i, clar, l'objecte d'estudi d'algun dels casos ha estat el Museu d'Art. I després, precisament aquí, bueno, és allò com dinamitzar, no?, aquests espais perquè siguin més atractius pels turistes. I, bueno, clar, la realitat virtual, ja en alguns casos jo crec que es podria aplicar, no? I, clar, en funció també dels espais, però vull dir, cal que s'estudin, doncs, tot, no? El tipus, el perfil de públic, però vull dir que ja amb el tema aquest de la realitat virtual i una mica dinamitzar aquests espais que potser serien més atractius, no?, utilitzant aquestes eines, doncs és això. Home, crec que ha estat molt interessant plantejar com la tecnologia pot afavorir o pot ajudar el sector turístic i sobretot el debat. Sobretot el debat i el punt on potser ens hem encallat, que és el tema dels límits. Està molt bé la tecnologia, però hi ha d'haver una ètica i hi han d'haver uns límits. La jornada fue muy interesante por presentar las nuevas posibilidades que tenemos que explorar en turismo, las posibilidades tecnológicas y al mismo tiempo nos hace reflexionar cuánto estamos lejos en aprovechar estas tecnologías en el turismo, porque hay mucha cosa y nosotros tenemos que salir del modo tradicional y aprovechar lo que hay de tecnologías y utilizarla en favor del turismo. La idea de ser aquí, primerament, és per tema curiositat personal. Soc una persona curiosa, oberta, necessito saber, conèixer, per tant, sempre és aprenentatge absolut. I la segona és a nivell d'empresa. Doncs nosaltres ens dediquem a tema de traduccions, som una empresa que per tant treballem amb d'altres empreses que exporten i estan obertes al món, i per tant tot el que passi ens interessa. Treballem molt amb el sector turisme i per tant és vital saber què passa al món. Probablement el que més m'ha cridat l'atenció sigui el canvi que ha de venir, no? Que de fet ja estem immersos en aquest canvi, que és un canvi constant, que no ens permet gairebé parar-nos a respirar, que ja tenim una nova onada a sobre i per tant això crec que és realment el repte que tenim davant, no? Com constantment evolucionarem per oferir novetats en el turisme i en el turista en particular. A veure, he trobat interessant aquesta mena de pluja, una mica d'idees, aquest tipus de negoci, per on va. I això és interessant perquè te col·loca de cop i volta no en el teu territori, sinó en una estratègia una mica més internacional, tecnològica, i que també, diguem-ne, té una part artesana encara, no? Una part que un 90% de tot el que es diu no passarà, però un 10% sí.